Diumenge passat, el Club d'Escacs La Vall del Tenes va fer història. La Lliga Catalana d'Escacs ha acabat i el primer equip mantindrà la categoria preferent. Ara tenen la possibilitat de jugar al campionat per ascendir a la categoria de segona divisió. Però no només el primer equip ha aconseguit els objectius proposats. L'equip B queda segon al seu grup i queda com a millor segon equip entre els segons classificats dels 13 grups de la categoria. Tanmateix, tenen la possibilitat d'ascendir, però se sabrà d'aquí a unes setmanes. L'equip D, el més fluix del club, ha sorprès de manera molt satisfactòria, on han quedat guanyadors també de la seva categoria. L'equip A, avui en teoria havíem de tenir un encontre relativament assequible, passa que juga contra el Llinars, i el Llinars resulta que si perd amb nosaltres, perd la categoria, baixa de categoria. Llavors el Llinars avui han vingut amb tot i més per guanyar-nos i salvar-se, no? Resultats tan positius pel club asseguren que no només han assolit objectius, sinó que han superat les expectatives. Jugar la promoció d'ascens a segona divisió. Nosaltres que teníem la il·lusió de salvar-nos, o sigui, d'aguantar la categoria, cosa que no havíem aconseguit mai a les quatre anteriors vegades que havíem jugat en aquesta categoria, resulta que no solament hem salvat la categoria, sinó que estem somiant per pujar de categoria un cop més, amb la qual hem assolit, en principi, la previsió és que hem assolit tots els objectius que ens havíem plantejat. Ara, paciència i a continuar treballant per ascendir a segona divisió.